Hola a tots i a totes. Tornem aquí per presentar-vos algunes funcionalitats més del Classroom, a més de revisar-ne d'altres que ja hem mostrat a vídeos anteriors. Fins ara, hem vist com accedir al Classroom, el seu entorn de feina i diverses activitats corresponents a l'etapa d'infantil. Tot i que la forma de treballar amb el Classroom és la mateixa, avui veurem algunes activitats orientades a cursos de primària. Per començar, accedirem al nostre Classroom. Recordeu que, si teniu les notificacions activades, rebreu al vostre correu electrònic els avisos de noves publicacions i podreu accedir-hi directament a cada una d'elles. Si accedim a l'aplicació, trobarem les diferents aules a les que estem inscrits, que en aquest cas és només una. Entrarem i veurem el tauler d'activitat en el que, com sabeu, trobarem totes les publicacions en ordre cronològic, des de la més nova a la més antiga. Aquí podem veure que el professorat ens ha compartit dues publicacions noves. D'una banda, un joc per endevinar pobles de Mallorca. En aquest cas, veiem que no es tracta d'una tasca, sinó d'un material compartit. Això vol dir que no té assignat cap lliurament, data d'entrega, puntuació, ni cap dels paràmetres habituals que trobam a una tasca. Simplement, el professorat ha volgut compartir una publicació amb el grup i l'alumnat pot contestar amb un comentari de classe. Així, podem obrir el fitxer i començar a jugar, i posar les nostres respostes al requadre inferior. D'aquesta forma, entre tot el grup es podria anar completant aquest joc tan original. D'altra banda, tenim també una nova tasca. Si consultam el requadre esquerre, ens indica que d'aquí poc tenim la data de venciment d'aquesta tasca. Vegem en què consisteix. Tenim un document adjunt en la llegenda palmassana del drac de Nacoca. Se'ns indica que l'hem de llegir i després respondre les qüestions que es plantegen el document adjunt que el professorat ens ha publicat. Per tant, una vegada llegida la llegenda, obrirem el document adjunt i l'anirem completant. Quan l'acabem, entregarem l'activitat. Tornem a la finestra inicial del nostre Classroom i anem al treball de classe. Observam que la tasca del drac de Nacoca forma part de l'assignatura de llengua catalana. A la part superior teniu l'accés a l'estat de les vostres tasques, que es du a la mateixa informació de l'enllaç Mostra-ho tot de la finestra inicial, on trobam les diferents tasques, les dates de venciment i si han estat assignats o ja estan entregats. També trobeu l'enllaç al Meet. El calendari, on veureu les diferents tasques que han estat assignades i les corresponents dates de venciment, i la carpeta de Drive de la classe, on es van guardant tots els fitxers de Drive amb els que hem treballat fins al moment. I aquí finalitzem aquest nou videotutorial. Moltes gràcies per la vostra atenció.